Dimarts, dimecres i dijous passat, 26.000 alumnes catalans van afrontar el repte més important de la seva vida com a estudiant, la selectivitat. Els estudiants de Cardedeu es desplacen fins a la Universitat Autònoma cada any per fer l'examen i nosaltres hi vam enviar una càmera en un d'aquests trajectes. Concretament, vam acompanyar els alumnes de l'IES, arquitecte Manel Raspall, que van fer els seus exàmens a la Facultat d'Enginyeria Tècnica. De la selectivitat depèn el futur d'aquests nois. Les notes de les proves d'accés a la universitat es coneixeran el 25 de juny. És l'últim dia de la selectivitat, són les 8 del matí i estem a l'autocar per anar a la Universitat Autònoma i fer els últims exàmens. Mira, aquí sí són, si no s'ha acabat. Aquí sí són, ara. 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 Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me. Tu què tal? Mates mal, química mal, castellano mal, inglés bien, y ya está. Super descansada, o sigui, encara tinc els nervis d'haver fet l'examen i estic una mica com estressada, però penso que ja no tinc que estudiar mai més. És guai. Certesa de saber la nota final fins al 26 de juny, però bueno, s'haurà de fer el que es pugui per no pensar-hi i deixar-ho bé. Laura, tu estàs contenta dels exàmens i ara què? Menys de mates i de català. Listen to the music of the moment, people dance and sing, we're just one big family. Amb 10, tinc 18 anys i acabo d'acabar segon de batxillerat. Avui he fet l'últim dia de selectivitat. I estic contenta de la selectivitat en general. Crec que no m'ha anat tot el bé que m'agradaria que m'hagués anat, però estic satisfeta, ha valgut la pena. Mira, em dic Mario Hernando, tinc 17 anys, acabo d'acabar els estudis de segon de batxillerat i aquests 3 dies passats he fet la selectivitat. Sempre es parla de la selectivitat com una cosa molt difícil, que és el pitjor que et pots trobar quan es parla d'estudis, però jo un cop he arribat en aquest moment ho valoro d'una manera positiva. Fa unes 3 setmanes a l'institut vam acabar els exàmens finals i ens van donar les notes conforme havíem aprovat els batxillerats i alguns els havien suspès. I des de llavors es van iniciar unes classes a la selectivitat, que se li diuen les classes PAU, que ens preparen únicament les assignatures que fem, que ens avaluen a la selectivitat, i és un horari específic on només es treballa la matèria que entra, no només tota la matèria del batxillerat, sinó únicament la matèria que entra per la selectivitat. Ara només queda esperar fins al 25 de juny per veure les notes que hem tret i tot el conjunt de notes de selectivitat i el batxillerat. I bueno, jo espero treure la màxima nota que pugui, perquè les carreres que vull fer, bueno, la carrera que vull fer, que m'agradaria, encara no té nota de tall perquè és nova d'aquest any i bueno, com més alta millor, perquè més probabilitats tinc d'entrar. Vull fer biomedicina, però em penso que molta gent la voldrà fer i si no trec una nota gaire alta, doncs em quedaré fora. Quan vaig començar el batxillerat, la meva primera idea era fer medicina, però no serà possible perquè la nota de tall és molt alta i la meva nota no arriba. I el més segur és que faci fisioteràpia, que traient la nota que he tret al batxillerat i la que jo em suposo que trauré a la selectivitat, jo crec que arribaré sobrat i per tant podré entrar a la carrera que no és la que jo volia en primera instància, però que no em desagrada i m'agrada molt, ja que està relacionat amb les ciències de la salut